Hola, aquests dies hem trobat una mar bastant picada, sobretot a les zones de costa, en la qual les onades han arribat fins als 3-4 metres i hem tingut zones en les quals, com per exemple podem observar aquí aquesta imatge, al Tarragonès, on hi ha hagut inundacions també a causa de la pluja. A les zones d'alta muntanya i dels Pirineus hi ha hagut també grans quotes de neu i a zones com la Segarra hem tingut més estabilitat i fins i tot podem observar un arc de Sant Martí. El cabal de rius aquests dies també augmentarà degut a les fortes pluges. En aquest vídeo podem observar les pluges que hi ha hagut durant el dia, que han començat a entrar per tota la zona de costa i s'han anat cap a l'interior i al llarg del dia han disminuït les pluges. A la següent imatge podem observar les precipitacions que s'han acumulat, sobretot tenim unes grans precipitacions a l'estació dels Ports, on han arribat els 251 mil·límetres, i també a les comarques de Girona, on han arribat aproximadament els 100. Al següent vídeo podem observar com tenim la formació d'una borrasca sobre Catalunya, la qual entra en els núvols de mar cap a terra. I això és el que provoca grans precipitacions. La predicció pel matí serà sobretot pluges a les Terres de l'Ebre, també a les zones del nord-est de Catalunya, amb algunes clarianes aquí a la part de l'interior, i ja gairebé cap a la tarda reactivaran sobretot de nou a les Terres de l'Ebre, continuaran havent clarianes a les zones del litoral i aquí al nord-est també es reactivaran. Tindrem fins i tot neu en aquesta zona dels Pirineus. A aquesta imatge podem observar els avisos per precipitacions, on hi ha avisos moderats sobretot a les zones del nord-est, a la part del litoral i, per últim, a les Terres de l'Ebre. Per últim, veiem la predicció pels pròxims dies. El dilluns observem que hi haurà precipitacions abundants gairebé per tota Catalunya. En canvi, el dimarts podem observar que sortirà el sol sobretot a zones de costa, en la qual ja no hi haurà tantes precipitacions. I per últim, el dimecres ja veiem que tenim un temps una mica més estable, sobretot a les Terres de l'Ebre, i tornaran a haver-hi precipitacions, sobretot a la part nord-est de Catalunya. Les temperatures augmentaran de dilluns cap a dimarts, però dimecres observarem un descens considerable d'aquestes. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.